Herrialde Katalanetako esperientzia zauketako bertako arrantalde batekin elkarre zauketara. Eta hortako, bueno, ba, justo egun ondekian etorri dira Sabadeleko arraneko hogeikide Debagoieneko baiarara. Bondia! Egunon! Apagaztiak, egunon! Gaur, bueno, ialdu da diadako eguna, eta hemen gauz, ba, Sabadeleko lagunekin batera, trenien, ja, Bartzelona aldera goiez, eta gaur eurekin batera, eta Ezkerra Independentistak antolatutako, ba, ekitaldi guztietan, ba, honekin parte hartuko. Horretarako, lehenengo, ba, Gustavo Muñoz gazte militantean eriotza nomenaldi zen parte hartuko. El Gustavo Muñoz era un militant de la Unió de Joventuts Marxistes-Leninistes que va morir assassinat per les forces d'ocupació espanyoles l'any 1979 durant una manifestació de l'11 de setembre aquí al carrer Ferran. Doncs avui veurem un poble en moviment, la major mobilització política, social, en termes històrics del poble català per exigir un futur en llibertat, per exigir l'autodeterminació i sobretot per saber i per difondre que el futur es construeix desobeint i que per arribar a la independència caldrà molta desobediència. Però avui veurem una marea humana, un tsunami democràtic que està disposat a tombar els murs de la prohibició, de la imposició i de la negació de la llibertat política i la justícia social als Països Catalans. Gaurko egunean zer egiten du Kataluniako gazteriak? Jo crec que és un gran treguard i, a part de ser un gran treguard, sobretot és el principi i d'un gran camí i un camí que esperem que sigui molt curt, també. Bueno, des d'Arran Sabadell i en general des d'arran, una forta abraçada, tot l'ànim per seguir en la lluita a Ernai, la joventut d'Euskal Herria, per seguir en la batalla contra l'estat espanyol i l'ordre capitalista i patriarcal que ens oprimeix i, bueno, que el jovent unit de tots els pobles podrem guanyar aquesta lluita.